La torradora amb potes. He tornat a guanyar contra mi mateixa. Iuhu, quina missió tan bèstia! Quan has saltat de la moto estel·lar, Dani? Uah, ha sigut una passada! Hola, pastissets! M'alegro de veure-us! Quan no he agafat el tornarrosca al vol, què? Eh? N'estàs segura que et vols quedar aquest ferro rovellat, Apple? Esclar que me'l quedo! Amb uns quants petits retocs aquest robot ens seguirà, anem on anem! Sí, ja. Segur que la majoria de vegades l'haurem de deixar a la torradora. I tu què, torradora? Com t'ha anat el dia? Com m'ha anat? He estat sola! Ostres, com m'agradaria tenir cames per poder venir amb vosaltres! Tu sempre participes en les missions, torradora. Et portem al cor. Exacte! Sempre estàs a prop, per si de cas. Com un pla B. Oh, quin honor. Bé, vaja, sí que és tard. Jo me'n vaig a dormir. Jo també. Bona nit, torradora. Bona nit, tortellets. Què és? Apple, el teu robot m'ha tirat una crep pel cap. Per què ho fa? El meu robot? Però com pot ser? Ja em perdonareu, encara n'estic aprenent. Torradora! Sí, què? M'he instal·lat en el sistema del robot per poder venir amb vosaltres a les missions. Que bé, oi? Anar de missió amb un robot que és la torradora? Uah! Això mola molt! Se'ns acosta una marea verda! Està afectant tot subaquàtica i tenim la depuradora rovellada! Venim de seguida, Tauri! A subaquàtica falta gent! A partir d'ara tampoc hi haurà pilot automàtic. Conduiràs tu, Dani? Això és increïble! Per fi puc anar a fer una missió amb els meus tortellets. Sí, ja, és apassionant. Això pinta molt malament, Dani. No pateixis, Tauri, que nosaltres ho arreglarem. Vinga, va, el nostre pla serà aquest. Primer, reparar la depuradora. Segon, portar-la a mar obert. I tercer, submergir-la a l'aigua perquè la purifiqui. Galàctics en acció! Oh, que fort! Mireu, em toco el cap amb el peu. I ara un copet de mirtell i ja anirà bé. Que ho puc fer jo? Oh, sisplau, Apple, serà la primera vegada que el robot torradora fa servir un mirtell. D'acord. Gràcies. Ostres, no m'imaginava pas que tenia tanta força. No et preocupis, torradora, ja l'arreglaré, però una altra vegada has de vigilar més. Aquesta és bona! Abans havia de fer de vehicle i ara tinc un vehicle i puc anar sola! Torradora, avui no n'encertes ni una. Oh, perdoneu. Necessito una mica de temps per acostumar-me al meu nou cos. No perdem el temps amb discussions. Ara el que hem de fer és arreglar la depuradora una altra vegada. Si la torradora tornés a tenir el cos d'abans, podríem anar a buscar la depuradora amb la nau. Oh, però jo no m'havia sentit mai tan bé com ara fent missions amb vosaltres. Sí, ja, però... Ei, potser la torradora ens podria portar a la nau sense deixar de ser robot, no? Vols que faci una heroïcitat en una missió extremament perillosa? Oh, i tant que la faré!
No ho sé, tinc un mal pressentiment. Abans de ficar-te a l'aigua, oi que no? Què? Tu qui ets, si es pot saber? I què t'importa el que faig? Soc l'aturadora i soc de l'Agència Galàctica. No, no diguis mentides. L'aturadora és una nau especial. No, ara ja no. M'he instal·lat en el sistema d'aquest robot. Ara t'he deixat parat, eh? Ah, molt bé. Si de veritat ets tu, digue'm on és la nau espacial. Molt fàcil. Està aparcada a la platja. Què et sembla? Moltes gràcies per la informació. Oh, no! Però què he fet? No t'escapis, tu! La nau és meva! Oh, au! Oh, no! Em deixes aquesta canya, sisplau? Fa molta estona que ha marxat. Potser ha tornat a topar amb una palmera. Mireu allà! Sí que ha trobat la... Què? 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 Ah! Però què? Sóc el Dani. Què ha passat amb la nau? S'ha acabat, Dani! Demà l'únic que quedarà de l'aturadora serà una pila de ferros retornat. El Tuf! Ostres, això vol dir que l'aturadora està en perill. Agència Galàctica, seguiu-me! Dues torradores pel preu d'una! Què? Has dormit bé, torradora? Preparada perquè et desvellessin? És igual el que li facis a la nau espacial, perquè ara sóc un superrobot. Oh, de veritat, que t'és igual que faci això? No m'afecta gens. I si faig això? Tampoc t'afecta gens, això? Tuf, em sembla que tenim visita. Deu ser aquell mico filós i la seva colla de rucs. Au, vinga, aneu a rebre els senyors visitants. T'aviso, Tuf, si t'atreveixes a fer els imals... Ah, sí, que m'hi atreveixo! Oh, que bé, tu! Ara podré desballestar tota aquesta nau peça per peça i, a més, davant del meu pitjor enemic. Oh, pastissets! Heu vingut aquí a buscar-me? Sí, esclar, no et podíem pas deixar sola. Sense tu no seríem l'Agència Galàctica. I ja ho he espatllat tot. Oh, ho sento moltíssim. Ho sento moltíssim! Mira, doncs, això encara ho sentiràs més. Prepareu-vos pel castell de focs més gran que hagi vist mai. Oh! Aquesta vegada t'has passat de la ratlla. Oh, ja! Què fas? No! Oh, quina fidelitat! Ha sigut una escena molt emotiva. Torradora! Què? Ja em donaves per morta i enterrada, tu? Torradora! Apa, tu! Ara et tocarà pagar per haver embrutat sopa quàntica. Sí! Bravo, torradora! Vinga, baixem! Que ens esperen per saltar un planeta! Oh, si el monstre responsable de tot això em caigués ara mateix del cel! Aquí tens el responsable. No s'havia dutxat abans de ficar-se a l'aigua. Jo t'ho
descobrir la brutícia. Ja la pots arreglar, Apple. De seguida! Ja està! No! No suporto l'Agència Galàctica! Ho veus? Avui has après una bona lliçó. Jo també n'he après una, que no necessito tenir cames per formar part d'aquesta equip. Oh!